Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Una setmana més repassarem l'actualitat esportiva del cap de setmana, una... un cap de setmana marcat, entre altres coses, doncs, per una derrota del Terrassa, una derrota del Sant Llorenç, una derrota del Sant Cristóbal. Millors notícies hi ha pel que fa al món de l'hoquei, però tampoc doncs, per retirar coets. Vaja, que no ha estat una jornada d'aquelles uh, més uh, intenses o més positives. Tot i així, hem de començar ja a tancar, a tancar files i a tancar temporades. Uh, al llarg d'aquí el que resta de temporada, d'aquí el que resta de programació en fets de l'estiu, a banda de repassar les temporades de diverses categories i equips, també anirem entrevistant a partir de la propera setmana a diversos protagonistes que hem anat doncs eh, els hem anat veient en diferents entrevistes, els hem anat també escoltant eh, en diferents eh, trams de la temporada, però avui encara toca tancar algunes d'elles. Parlarem amb el nostre company avui, amb l'Àngel Cárdenas. Àngel, bona nit. Hola, bona nit, David. I el que farem és començar parlant de futbol, perquè hem de començar a tancar files, hem de començar a tancar temporades, una d'elles és la tercera divisió, parlem de futbol, ja ha finalitzat aquesta tercera divisió, almenys pel que fa a la Lliga regular. I si et sembla, repassem els resultats d'aquesta última o d'aquesta darrera jornada. Els resultats d'aquesta tercera divisió són els següents. Cornellà 1, Poble Mafumet 0, Castelldefels eh, 0, Gramenet 1, Prat 2, Espanyol B2, Vic 0, Manlleu 4, Rubí 2, Sant Buia 0, Amposta 2, Gavà 4, Vilafranca 2, Europa 3, Muntanyesa 4, Terrassa 3, Masnou 1, Vilanova 5 i Olot 3, Balaguer 2. La classificació, doncs vaja, aquests 4 primers, el Prat amb 75, Espanyol B amb 70, Manlleu amb 65 i Pobla amb Fumeta amb 64, són els 4 equips que... els 3 eh, equips que jugaran, els 4 equips, perdó, que jugaran a la promoció de Sens. El Terrassa finalitza amb aquesta setena posició amb 58 eh, punts, a 6 d'aquesta quarta posició. I a la part baixa, equips que doncs, són ja carn de la primera catalana, Vilanova, Amposta i Masnou. Aquests són els eh, quatre equips que jugaran aquesta promoció d'ascens. Uns emparellaments que precisament s'han conegut avui mateix. I vaja, si el Terrassa hagués entrat en aquesta quarta posició, hagués hagut d'anar fins a l'Aredo. No és així, Àngel? Bueno, sí, això és el que diu el sorteig, no? De que en quant si quant equips... Estat, no? Si hagués estat, no? Què passat? Sí, eh, home, jo crec que... Per cert, vens d'estiu ja, jo també. Ha arribat la calor. Sí, ha arribat la calor. I <laughs> ens hem posat màniga curta. Eh, sí, podem repassar, si et sembla, els emparellaments dels equips catalans. No els repassarem tots, evidentment. El campió, el Prat, eh, jugarà amb el campió andalús, o sigui, l'Atlético Sanluqueño el proper diumenge es farà el partit d'anada precisament a Sant Luca de Barrameda i el partit de tornada es jugarà aquí a, al Camp del Prat. Home, per als homes d'Agustín Baques el fet de jugar el segon partit a casa pot significar, bueno, jo no diria avantatge, però sí que és un... Una, una, si fas més una cosa deus, que volen tots eh? els equips, eh? jugar el segon partit a, a casa. No? i recordar que si el Prat guanyés aquesta eliminatòria pujaria directament, directament a la a segona B. I pel que fa als altres tres equips, home, Donido al el Manlleu, que era l'equip que lluitava amb el Terrassa per aquesta quarta plaça, cal dir que tindrà que anar fins a les Palmes, eh? Les Palmes Atlético, el primer partit serà aquí a Manlleu i el segon a les Palmes, a l'Espanyol també eh, jugarà, camp jugarà al camp del Pontevedra, jugarà diumenge al camp del Pontevedra, i el de tornada serà a la ciutat esportiva de l'Espanyol. I pel que fa a la Pobla de Mafumet, que ha sigut el quart, eh, jugarà el primer partit a casa davant del Laredo i després tindrà que viatjar fins al Laredo. Aquests són els emparellaments de la segona vegada, si et sembla també una pinzellada, perquè els equips també, en eh, quant a equips catalans eh, que po po podrien pujar a la segona divisió A, només tenim eh, la possibilitat del Badalona, eh, però que està, diguéssim, com un dels equips que no pot pujar directe. Els que pujaran directe sortiran, els dos que sortiran de les eliminatòries mirandès Atlético Baleares, que ha sigut el campió uh -huh. del grup català, i el Cádiz Real Madrid-Castilla. Aquesta sí que és una eliminatòria molt forta, no? I pel que va al Badalona li ha tocat possiblement el pitjor rival, el Tenerife, un equip històric que evidentment vol tornar a la segona divisió A i que de ben segur ho farà si el Badalona és capaç de bueno, de, de sorprendre i, i, i de passar aquesta primera eliminatòria, evidentment. Àngel, per acomiadar la temporada, el Terrassa ho va fer amb una derrota al Camp de la muntanyesa eh, en un partit, entenc que pel resultat, trepidant, si més no, 4-3. Home, no està malament 7 golets en un sí, partit. Sí, el que passa és que el Terrassa va tindre dues cares, eh, la de la primera part, on va poder sortir golejat, escandalosament, i a la segona on el Terrassa amb una altra actitud eh, bueno, va superar sobretot, com dèiem, la primera part nefasta anem, que va Anirem veient imatges d'aquest sí. partit, perquè a més a més, eh, vaja, són imatges que ens arriben... De... Aquest és l'equip de la Montañesa, Versa... sí. el vestidor, hi havia l'acomiadament d'un dels seus jugadors, Villegas, i per això estaven és de celebració. Ben conegut de la llotja del Terrassa. Sí, amb el partit que es va jugar a porta tancada va protagonitzar algun incident, i, i bueno, però ahir es despedia. I, i aquí veiem el, el que vam comentar ja a la ràdio municipal. No? La... 2 a 0, retalles I aquí, diferències sí, Carlos. Aquí el gol de Carlos, que possiblement per mi va ser un dels destacats després arribaria el gol de penal, aquest quart gol que posava ja pràcticament 4-1 i que va marcar Villegas, eh? i aquí eh, bueno, Molís eh, aconseguia, i aquí ells mateixos en pròpia porteria aconseguien el, el 4-3 definitiu com veia multifarrada i tot, eh? I celebració de la muntanyesa que, bueno, bueno, ha fet els deures, no? Sí, bueno, eh la veritat és que en relació a la temporada passada, sí que van estar fins i tot durant molts minuts a segona B, uh -huh. amb l'últim partit eh, al seu camp, eh, van estar a punt de pujar, eh, es van quedar a les portes i aquest any eh, potser pues doncs, han tingut patir més més de del compte per per tal de salvar la categoria. I un Terrassa que, bueno, ja ha acabat els deures també. Eh, decepció, evidentment. No sé si dir fracàs eh, o... Jo parlava de decepció, no de sí, fracàs, la setmana no, passada. No, eh? perquè fracàs, clar, si mirem enrere la primera volta, doncs ningú parlaria de fracàs, no? Però sí que una decepció lamentable per al que havia... les expectatives que havia creat a l'equip i ara, sobretot, la incògnita és de, de futur. Eh? O sigui, el passat ja és passat i ara el futur és el que possiblement eh, preocupa més en general. Mm, no? Futur, mm, una de les coses que so està sobre la taula, que tothom eh, vol conèixer, que està pendent de la decisió que pugui prendre el club o el mateix eh, tècnic, és la continuïtat de Miquel Olmo. Uh, es diu que si té un any més de contracte que si no, vaja, això jo crec que aquí... és qüestió de seure i parlar, però sí. en qualsevol cas no sé si hi ha alguna novetat al respecte No, aquesta mateixa tarda hem parlat amb el tècnic i la veritat és que tot està pendent de que bueno, eh, en aquest cas el propietari del club el president Jesús Fernández eh, eh, segui a, a la taula amb Miquel Olmo per tal de saber quines són les intencions del club. Si em preguntes per l'opinió, que no és informació Aleshores, eh, jo penso que estem en aquell punt on eh, tindran que seure, negociar i possiblement negociar el finiquito de, de Miquel Olmo si li queda realment una temporada. Uh, estem davant d'un canvi de cicle? Bé, bueno, més que un canvi de cicle, sí. Bé, bueno, digue-li com vulguis, uh, també. dic perquè jo no parlava de fracàs, no parlava de decepció, sí. però sí que veig un estancament. Sí, jo penso un que... Un estancament si... que jo no dic que sigui negatiu, no ho dic d'una no. forma negativa, perquè torno a repetir, Uh, estabilitzar el club jo crec que era una prioritat, mm, tenint en compte d'on veníem, a partir d'aquí hem de veure si es pot créixer o no. Home, Això, eh, de... ha d'analitzar, hi ha de fer sí. números, hi ha una entitat, hi ha una ciutat, hi ha uns jugadors, l'economia està com està, etc etc. Però sí que ara estem una mica estancats. Eh, home, eh, si mirem de forma global, venim d'un projecte que, que ha estat un autèntic fracàs perquè l'equip va baixar a tercera divisió. Però no d'un projecte excessivament ambiciós, tampoc. No, punt, eh? no, o sigui, però d'un projecte, evidentment, on la intenció era mantenir la categoria, es va baixar a tercera, la intenció era pujar la primera temporada. Aquesta sí que va ser un autèntic fracàs perquè realment l'equip mai va donar sensació de, de lluitar per les primeres places. En aquesta segona, quan estàvem amb el bon camí, eh, s'ha arribat a aquest final tan decepcionant, no? Per tant, jo penso que una tercera oportunitat no hi haurà. O sigui, jo penso que tot depèn... Eh, repeteixo, de les properes hores on de ben segur es tindrà que parlar de futur no? i on eh, es tindran que prendre decisions i en aquest cas jo penso de que bueno, possiblement ja s'estigui treballant eh, sense, sense gaire soroll per part de, de del president no? de cara ja a buscar quina és eh, o quin és el nou projecte que pot eh, presentar el Terrassa de cara a la propera temporada. A ningú se li escapa que la situació econòmica és la que és i que possiblement estarem davant d'un equip fins i tot més feble que el d'aquesta temporada. Jo llegia alguna declaració que fins i tot parlava de jugadors totalment amateurs, res de sí, ser sí. professionals. No, no. Aviam, no sé què entenem de professionals, bueno, perquè si sí, cobrar 500 euros pots considerar bueno, un jugador professional, però vaja. El que passa és que potser però, aquests jugadors que, que, que tu parles que puguin tindre aquestes candidats, la millor tenen un contracte mercantil, no?, per tal de tindre una mica protegides les esquenes, no? però més enllà pues, segurament seran totalment amateurs i tindràs que dependre de de la voluntat, en aquest cas, que tingui el president, de paraula, <laughs> fins i tot, de dir, bueno, mira, pagarem tant, i si vols bé, i si no t'ho creus, a pues, altra eh, cosa, mariposa, no? Dir, jo crec que aquest, eh, possiblement, és el, el futur que li espera al Terrassa. Hi ha hi molts si no, equips. Hi ha molts equips, evidentment. Eh, estem davant d'una situació on es parla que els clubs de segona B, tindran que avalar com a mínim 200.000 euros del seu pressupost. O sigui que imagina't, vull dir que ja estem bé a tercera, possiblement algú deu pensar, ja estem bé on estem, no? I intentar, això sí, evidentment, de, com a mínim, il·lusionar una mica el soci i, i l'aficionat, perquè si no, si prou buit està a l'estadi, imagina't com pot quedar, no? Mm. Anem a deixar la tercera divisió. Al llarg de les setmanes anirem parlant, intentarem també conèixer i anirem coneixent totes les novetats que hi hagi al llarg de, dels propers dies, no només el proper dilluns. Recordin que també durant la setmana l'àrea de joc, també els informatius de Canal Terrassa i de Ràdio Municipal poden anar seguint, i el terrassadigital.cat poden anar seguint l'actualitat esportiva del Terrassa i de molts altres equips i disciplines. Seguim parlant de futbol, però fem de la primera catalana, aquí encara resten tres jornades, no s'ha acabat la Lliga encara, encara hi ha moltes coses per decidir. Anem repassar els resultats d'aquesta primera catalana, també amb sort negativa pels equips de, de casa. Els resultats són el següent, Parala de 3, Sant Cristóbal 1, Gramenet B2, Farner 0, Júnior 1, Manresa 4, Mollet 3, Palamós 4... Sant Llorenç 1, Vilassar 3, Moncada 2, Cerdanyola 0, Lloret 3, Avià 1, Guíxols, 1, Figueres, 4, i Ripollet, 3, Premià, 2. La classificació, després d'aquesta 31a jornada, hi ha ja falta de 3 partits. El Figueres, doncs, que ja ha guanyat aquesta lliga, líder, amb 72 punts, segon, el Palamós, amb 60, que també ja està, doncs... A, a les portes. A les portes. Vilassar Tercer, amb 60, el Sant del quart, amb 57 punts. A la part baixa, Uh, baixa una posició al Sant Llorenç, ara és 15è, no 14è, amb 35 punts. El 14è és el Paladar amb 37, precisament de... gràcies a la victòria davant el Sant Cristòbal. El Premià 16è amb 28, el Manresa penúltim amb 24 i el Coel Junior amb 23 punts. No s'han ajudat gaire aquesta setmana. No, s'han perjudicat. S'han perjudicat, perjudicat mútuament. Mútuament. Per diferents motius. I, I en aquest cas, bueno, el Sant Cristòbal s'allunya momentàniament d'aquesta possibilitat d'ascens, tot i que encara queden 9 punts en joc, però a ningú se li escapa que tant Palamós com Vilassar tenen calendaris assequibles, precisament el Sant Llorenç té que visitar el camp del Palamós. Jo, eh, tenint en compte que quan s'arriba a aquestes alçades del campionat eh, hi ha equips que tenen molt poder dins de la mateixa Federació Catalana jo penso que serà molt difícil de, de desbancar tant a Palamós com a, com a Vilassar. Bé, hem de tindre esperança, confiança, però és que després del, de l'arbitratge que va patir ahir el Sant Cristòbal et dona a entendre que realment hi ha coses que eh, sempre estem dient el mateix, no? que no dubtem de la honradesa dels àrbitres, però hi ha situacions que, bé, bueno, eh, ahir ho vam veure per la tele, una errada, perquè no volem pensar que sigui que sigui una cosa feta mala fe, no? Mm. però una errada d'un volum important eh, pot canviar una classificació. I, i, bueno, i en aquest sentit eh, crec que ahir es va veure perjudicat el Sant Cristòbal. I perquè que el fa al Sant Llorenç, eh, jo et diria que, el partit que vaig poder presenciar, eh, després de marcar en el primer minut de joc, eh, posar-se per davant en el marcador, es va suïcidar. Jo crec que aquesta seria, seria el titular, no? Veiem imatges d'aquest eh, Sant Llorenç. Mm, es va suïcidar... Eh... No saber controlar els temps... No, sí, per això, perquè quan tu et poses per davant del marcador, saps que tens a davant un equip que s'està jugant la possibilitat d'ascens, el que no pots pretendre és resoldre el partit en, en, dos minuts. No? I jo crec que aquest primer gol li va perjudicar al Sant Llorent, li va perjudicar en el sentit aquest, no? de que possiblement es va suïcidar, no va saber mantindre eh, aquest avantatge en el marcador ni tan sols, eh, podríem dir, un minut, no? Eh, i la veritat és que ara ja estem veient aquestes primeres imatges de, del, del partit i veiem aquí el gol, la rematada de Rubén, que aconseguia. Però fixa't que... Tot... Però és mala sort, això també. Sí, és... Eh... A la, a, la, a la jugada següent i quasi sense volgué. Carlos Hidalgo. Eh, sí, eh? sí, és, és una, una jugada en la qual aquí veiem eh, el gol de, de Monza, un golaç, eh, va ser un golaç, Tàpia, veient des de la Tàpia, en aquest cas, el partit perquè estava expulsat i no podia seure a la banqueta. Al final el va fer fora, l'àrbitre el va reconèixer i el va fer fora. Aquí estem eh, veient com es demanava un penal que no va xiular l'àrbitre. Uh, una, aquí la veritat Ui, és que és un regal aquí és un regal i el tercer gol ja pràcticament va sentenciar el partit jo repeteixo, jo crec que uh, tot i reconeixent que uh, tornem a veure una jugada de Monza que és un dels jugadors baluart sí, ja, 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 de l'encontre, fins i tot uh, recordaràs uh, un dels jugadors que va ser Eh, potser eh, fa quatre temporades, si mal no recordo, cinc temporades, el jugador més regular del Terrassa, que està a les files del Vilassar, que és Peque. Uh -huh. Recordaràs que va marxar l'Origuela sí, després del que va passar, tot el que va passar. I, i ara juga al Vilassar i realment encara es manté home, en forma. Eh? O sigui que eh, ara veurem aquest dramàtic partit, eh, entre cometes, que es tindrà que jugar d'aquí 15 dies, entre el Sant Llorenç i el Sant Cristòbal Derbi, Quina és la posició després de la propera jornada? La propera jornada, el Sant Cristòbal visita el camp no, del Palamós. No, rep. A... Sant Cristòbal rep el mullet. Rep el mullet, perdona, el Sant Llorenç visita el camp del Palamós. Del Palamós que... El mullet s'ha despenjat, ha donat baixes, eh, bueno, eh, està més feble, però tot i així, jugant amb aquesta comoditat eh, sense pressió, pot ser un rival complicat també per al Sant Cristòbal el proper diumenge. Déu-n'hi-do, veurem amb què passa. Tu no repetir resten tant tres partits, tot obert? i aviam que... El que sí, si que em permets, abans d'acabar el capítol de futbol... I és... escoltarem també Bernardo de Tàpia. Ah, va, ah, esperem. Eh, és fer referència a la golejada del Camp Arellada, històrica, a més a més, en comentaven, davant del Vilanova del Camí per 11 a 0, i un equip que la propera setmana, matemàticament, es podria proclamar campió de la tercera catalana i pujar a la segona catalana. Eh? Bueno, bones notícies també pel Camp Parellada. Anem a escoltar Bernardo Tàpia fent la valoració d'aquesta derrota a falta de tres partits. Sí, la verdad que no hemos estado finos. Hoy ha sido el típico partido que te pones delante, pero rápidamente damos opciones a que nos hagan el gol del empate. Luego, casi diría que regalamos el segundo. Y a partir de ahí, pues bueno, hemos tenido un acercamiento, una jugada de Gavi que, que era dentro del área, que el árbitro Pita y la saca fuera, que era de pasar el, la, la opción del posible 2 a 2 a. Al 1-3 que te sentencia una jugada también bastante inocente por nuestra parte, pero bueno, eh, fruto de, de, de esa necesidad que tenemos de, de ganar, pues te juega malas pasadas y es eso por lo que no, yo creo que no hemos estado finos por, por eso, ¿no? Porque al final quieres hacerlo también que, que te autopresionas excesivamente y no y no eres capaz de, de desarrollar lo que haces fuera de casa, sobre todo fundamentalmente, ¿no? Sí, sí, evidentemente, pero bueno, al final miramos la estadística y nosotros somos más fiables fuera de casa que en casa. Con lo cual, pues eh, yo estoy seguro que en campo de Palavas vamos a hacer un muy buen partido, porque así lo estamos haciendo fuera de casa. O sea, donde nos está realmente pesando la responsabilidad es en casa, ¿no? Que es donde estamos perdiendo partido tras partido y quitando el, la victoria de la semana pasada y agónica, pues el resto de partidos, han, desde que yo estoy, han sido derrotas. Con lo cual, eso fuera de casa es donde estamos sacando puntos. Con lo cual, vamos a, a ello, a seguir intentándolo. Esperemos que así que sigue. Anem a deixar el futbol, parlem d'hoquei, d'hoquei herba, Copa del Rei, guanyador al Club de Campo, després de doncs, repetir títol, després d'imposar-se la gara per dos gols a un. L'Atlètic s'ha penjat la medalla de bronze, el derrotat per 7 a 2 al Club Deportiu Terrassa. I això, a més a més, eh, pel que fa a la competició, dir també que eh, ja sabem algunes de les baixes d'alguns equips, ja es comença a veure una mica, si podem dir, el mercat. Pel que fa a l'Atlètic, doncs seran Baixa, Recoliva i Santi Freixa que marxen a jugar a Amsterdam i a més a més Roger Pallarols per a tres jugadors més, a Jan i Pere Castelló i Albert Sala que abandonen la pràctica de l'hoquei. Això pel que fa amb categoria masculina. Mm -hmm. Una altra que també abandona la pràctica, després ho veurem, és una jugadora del Terrassa. Parlem però de, doncs, de la divisió d'honor femenina perquè la veritat és que si hem de parlar d'alguna manera d'alguns partits, parlem de l'Egara Reial Societat, veiem imatges també del Club Deportiu eh, uh -huh. Terrassa i Club de Campo. La gara va perdre per 0 gols a 1 davant la Real Societat. Sí, una gara que encara es jugava la possibilitat d'anar a Europa, eh, uh -huh. si hagués guanyat, no? tenia aquesta possibilitat, però malgrat que jugava a casa, finalment la Real Societat, que va estar lluitant també per al títol fins la passada setmana davant del Club de Campo, que es va proclamar campió, bueno, eh, ja estan definides aquestes places i finalment eh, a la cara no, no podrà ser-hi ja la competició europea. No? Queda el somni europeu per la Copa de la Reina, Sí, eh, a veure, es pot considerar de, de molt positiva el campionat de Lliga de, de, dels equips terrassencs. Possiblement, home, algú podria esperar una mica més de, de, del Terrassa, no? Però és ben cert que l'hegemonia que està tenint ara el club de campo, eh, que li ha costat, eh? no, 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 no li ha sigut gens fàcil. Aquí veiem ja la, la despedida de Sílvia Muñoz, eh? la jugadora del Club Esportiu Terrassa que, que ha anunciat la seva retirada del hockey actiu no? i que li desitgem tota la sort del món amb la seva nova activitat eh? dins del món de la medicina que, que realment eh, jo suposo que, que també serà una gran professional. Eh? Veiem aquí com se li està entregant un ram de flors. Eh? Mm -hmm. Mira, penja les sí, botes, sí, sí. penja l'estic. Sí, la seva mare, eh? Amb novetats sí, sí. també, Glòria Comerma també deixa la gara, se'n va jugar també fora, a l'estranger. Aquí hem vist el, el gol del Club Esportiu de Terrassa, de del Club de Campo, que significava el gol de l'empat. i que... Exactament. I que pràcticament tanca una, una temporada també. Per l'altra banda, l'Atlètica ha perdut per 4-3 a fer davant el Polo uh -huh. i ha acabat també últim de grup. Anem a escoltar les paraules, les floracions d'una internacional, un alma mater en els últims anys i durant molts anys. El club eh, sí, com de jo raça, crec que, que Sílvia Muñoz, en eh, la seva il·lusió era poder disputar els quarts Jocs Olímpics, eh, o sigui, consecutius, no? Eh, però després que la selecció espanyola femenina no s'ha classificat eh, per aquests Jocs Olímpics, esperar quatre anys més per jugar a una Olimpiada ja no entrava dins dels seus plats i ha decidit, evidentment, eh, abandonar la pràctica de, del hockey, pro, bueno, professional no, perquè, però sí que realment d'alta competició. Eh? Uh, ho farà, però, després de jugar a la Copa de la Reina. Escoltem a Silvia Muñoz. Sí, per mi, pues, evidentment, ha sigut avui un partit molt especial, és l'últim partit aquí a casa i bueno, m'ha fet molta il·lusió que la gent estigués amb mi i poder-me despedir d'ells després de tants anys. Sí, penso que sóc una privilegiada d'haver jugat aquí, d'haver aconseguit tot el que he aconseguit i aquest any potser per... de cara al públic sembla que no hàgim aconseguit res, però penso que és un dels anys més importants amb un equip tan jove hem arribat molt, molt lluny i avui per exemple, hem demostrat que hi ha futur i que aquest equip té molt a parlar encara i que tornarem a ser el Terrassa de sempre. I, uh, un cop passat el preolímpic uh, ha estat greu i jo també pues, hauria acabat la meva carrera allà en els Jocs, eh, però llavors mires tot el que has fet i te n'adones d'on has arribat i no puc demanar més. Com dic, sem, sóc una privilegiada, uh, he arribat molt lluny uh, jugant i fent el que m'agrada que és jugar a hockey, i només puc dir que donar les gràcies. Pues potser jo en diria dos, la primera lliga que guanyo amb el Terrassa en el 2000 i després pues, amb un partit com avui. No? Per mi pues, que vingui tanta gent a veure'ns, que tanta gent estigui amb mi, al meu costat, tant el Bernard, la meva família, els meus avis, les meves amigues i tot els, tota l'afició del Terrassa, pues, per mi avui és un dia molt important i el recordaré tota la vida bueno, jo ara estic fent medicina l'Esport, a part de treballar de metge escolar, i suposo que vaig decidir fer això per, per seguir vinculada a l'esport, no? I seguiré pujant, i ja els he dit, seguiré venint-les a veure, i espero que d'aquí uns anys veure les nenes aquestes, com l'Estel, eh, que juguen a l'equip, i a veure, desvinculada del tot no estaré. Les paraules de Sílvia Muñoz, és aquí sort en aquesta nova etapa, tot i que ja l'ha engegat, i tot i que serà difícil substituir una figura com Sílvia Muñoz, no només al Terrassa, sinó a la selecció i també al món de, de l'hoquei. Són d'aquelles jugadores que marquen èpoques. Eh? Un dia hi ha la Sílvia, hi ha matèria prima, venen de baix jugadores que, que realment poden afrontar el futur amb garantia. Uh, ja per acabar amb Waterpolo, uh, dir que l'Atlètic Barceloneta, com no, un guanyador, novament, del títol de Lliga. Es va imposar per 14-2 al Montjuïc en el darrer partit. Gràcies I... a l'empat del Terrassa, eh? Ah, és el que anava a dir-te. <laughs> Gràcies també a aquest empat a set del Terrassa sí. davant la Comitació... Li va en posar en ser... safata al Barceloneta, que no va tindre rival amb aquest eh, penúltim partit de Lliga. I ha costat més aquest any. I, I aquest partit ara entre Barceloneta i Sabadell ja no té cap mena no té, de... <laughs> Àngel, gràcies per estar una setmana més amb nosaltres. Fins la propera. Tornem la propera setmana amb més a novetats i esperem que amb notícies positives pel que fa al món de l'esport. Gràcies per la seva atenció. Fins la propera.